s'ha de lluitar per un ideal i així protegir amb fervor nostra llibertat en la terra o en la mar. Quan al firmament amb la nau espacial lluitaré jo en busca de pau. Portaré en la bandera jo la calavera cruel per així indicar bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta en pau. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. Des de l'espai, la Terra es veia diferent. El capità Harlock es va endinsar a les aigües per descobrir-ne el secret. Els Mazzoni van venir a la Terra ja fa molt de temps. Una Mazzoni està dormint aquí. Però encara hi ha molts misteris referents a ella. El capità Harlock, la flota espacial de la reina. Oh, hi ha senyals. Un del Gallartet de la Terra i l'altre de la regió de les Bermudes. De la piràmide del fons del mar? Crida la flota de Mazzoni. Projectaré la direcció del senyal a la pantalla. Així sabrem on és Mazzoni. L'energia s'estén cap a l'espai fosc. En direcció perpendicular al nostre espai. Entesos. Busca amb el radar per aquella zona. D'acord. Oh, s'hi veu la flota. Què? Mazzoni? Bé, és a uns quants milions de quilòmetres enllà del nostre espai. Potser és la flota de la reina. La reina Reflèxia. Ui, realment és molt gran. Tindrem una gran guerra. Podem guanyar o perdre. Serà la primera vegada que ens enfrontarem amb la flota de Mazzoni. Sí, però tenim moltes possibilitats de vèncer-los. Sots capità, para a la terra. Vull anar a veure la Tami. Molt bé, capità. Capità, anàvem a lluitar contra Mazzoni. Per què reculem, doncs? A mi em sembla que valdria més que continuéssim l'abans. Jo estic aquí per lluitar contra Mazzoni. Tadashi, la Tami és filla del científic que va construir aquesta nau. Estic aquí per protegir-la. Els Mazzoni poden esperar. Jo ordeno que parem a la terra. Estic aquí per protegir-la. Estàs bé, Tami? Esclar, no t'amoïnis per mi. Ja cuides bé aquesta ocarina?
Sí. Ja la saps tocar millor? Gràcies, Tammy. Em trobo tan bé quan et sento tocar l'ocarina. N'has après molt? Oh, Harlow! No cal que pateixis, Tammy. Oh. Quan captem l'ona d'Amazoni, posa el mecanisme automàtic. Molt bé! Canviem d'òrbita. Atenció a tothom. Tadashi, estàs a punt? Sí. Encara són lluny. Val més que ens ho prenguem amb calma. Qui ets tu? Com has entrat? Espera, ja ho tinc. La projecció espacial. La imatge virtual de l'espai quadrimensional. Exactament, capità Harlock. Soc Mazoni, una missatgera de la reina Reflexia, la gran. La nostra reina diu que és una ximpleria per part vostra que vulgueu lluitar amb nosaltres. Valdria més que tornéssiu a la Terra. Ja te'n pots tornar i digue-li a la teva reina que penso arribar fins al bell mig d'Amazoni. Mazoni és immens, estúpid. Vaja, em pensava que ella era l'única imatge virtual. He trobat la petita nau espacial de l'esquerra. Aquesta és la nau que té el sistema de projecció d'imatges de la quarta dimensió. Dispareu! Ja està fet. Que s'escapa el pilot d'Amazoni! Disparem! Quiets! Eh? Està desmaiada. Però és un Amazoni. És un oficial important d'Amazoni. Un oficial important? Parlaré amb ella. Tadashi, porteu-la aquí. De seguida. Soc Histèria i vinc d'Amazoni. Soc cap de la 7a flota d'Amazoni. Què més voleu? Ja en tinc prou. Si vols marxar, pots marxar. Vés-te'n, tu i la teva nau. En Harlock no t'executarà. Atura't. No et suïcidis.
què la deixa marxar? Ja ho has vist. L'he deixada que fugís. Per què? Per què? No ho entenc. Per què, capità? Ha dit el secret, el seu càrrec. No tornarà mai més a la flota Amazoni. El capità és massa bo, massa idealista. Jo no perdono ningú. Tadashi només pensa en la venjança. Tadashi ha sortit amb una petita nau. Què? Per què no pot perdonar-la? Està buscant un lloc per morir. Et mataré. Et seguiré fins a l'infern. Totes les Amazoni sou enemics del pare. Mora't! Ah! No la puc dominar, s'ha espatllat! Aquí, Tadashi! Arcàdia! Arcàdia, que em sentiu? També s'ha espatllat! Harlock, vine, Harlock! Per favor, vine, si us plau, vinga! S'ha espatllat la bomba. Ajuda, Harlock! Auxili! Auxili! On ha anat el Tadashi? No ens ha informat. Que estrany. No es veu res al radar? No, no ensenyala res. Ajuda! Que algú vingui a ajudar-me! Aire! Oxigen! Aire! Neu! Que n'és de maca! Molt bé, això comença a ser una cara. Aquí hi ha l'ull. Aquí, mama? Oh, que maco. Ai, ets molt divertit. Ajuda! Vet aquí que una vegada... Com està? I està explicant un conte a l'ocell. Vet-ho aquí, Vaja. que es recuperarà aviat. I tant que sí. És amnèsia temporal deguda al xoc. No t'ho beguis. Ei, que no! No t'ho beguis, et dic. Ei, que el metge sóc jo! Maco, maco. Oh, on és el meu barquet? L'he fet jo, m'hi ha estat un any. On és? Aquí tampoc no hi és. Ara no el trobo. Va, anem-se. Torna'm el meu barquet. M'ha costat un any per fer-lo. Deixa'l jugar. Anem.
Pam! Dispara! Sembla un nen petit. Dispara! Oh, és culpa de la histèria! Oh, l'alarma! Tadashi, no el trenquis, eh? Ara torno! Ara vaig! Sortiu del mig! Ve una nau a tota velocitat. On és? És molt a prop dels 3 estels lliures. Mazzoni ens està donant la benvinguda a l'espai exterior. On és la flota de la reina? L'han dividida en 2 grups. En 2 grups? Tots 2 s'acceleren i volen en ziga-zaga. Es divideixen en 2 grups. És la tàctica clàssica. Atacaran pels 2 cantons al mateix temps. Molt bé. Canvieu la direcció 180 graus. Accelereu i gireu al 200%. Entesos! Canvieu la direcció 180 graus! Hi ha un grup al davant nostre i un altre ataca pel darrere. D'acord. Freneu. Prepareu-vos per fer foc. Per on s'atraparan? Ja són a prop! És el creuer còsmic de la Terra. Tothom al seu lloc. Canvieu la direcció 180 graus i a tota marxa. Tadashi, queda't al teu seient i observa. Dispareu! Feu foc a l'objectiu! Pirates de l'espai, a punt per sortir. Va! Molt bé, perfecte! Continueu així! Accelereu i aneu tot recte. Sí, jo també tinc molta feina. Ah, va, per què no jugues amb en Tadashi? Ja n'hi ha prou. Ara veuran. Capità, ordena bombes fora. De seguida! Dispareu! Quina sort! Els ha tocat la bomba! No saben guerrejar. Els terrestres són els millors, però ja cal que la sort ajudi els nostres companys. La batalla gairebé s'ha acabat. La gran victòria! Però no era la flota de la reina. Sí, té raó. No l'era pas. No, no ho era. I per això no eren gaire bons. Oh, capità, miri el radar. Són lluny d'aquí. Feu foc! Feu foc! Espereu.
Per què? Els podem vèncer. Tenim moltes bombes i molta energia. No, res d'això. Podria ser una tàctica de la reina. Quina tàctica? Fer-nos marxar cap a l'espai exterior i llavors atacar la Terra. És clar. Tornem enrere i esperem prop de la Terra. Sí, bona idea. Capità. Capità. Ah, Tadashi, què? Has vist la lluita? Veig que fas més bona cara. Ah, sí. Molt bé. Reina, la nau d'en Harlock torna a la Terra. Com? Cap a la Terra? Potser no tenen prou bombes. Ja pot ser. Aquest idiota no s'allunya mai de la Terra. És molt possible que en Harlock sospités dels meus plans. Em feia por estar sol. Ara entenc per què et preocupes de la Tami i també per què vas deixar marxar la histèria. Aquí cadascú té les seves idees. Ningú no és perfecte. Tu lluites a la teva manera. Lluites per les teves creences. Jo per les meves i els altres per les seves. Tots som lliures de pensar com vulguem, Tadashi. Harlock. Cadascú té les seves idees. Jo lluito per les meves creences. Viatjar en l'espai avui, en la gran nau espacial, us pot semblar potser un plaer boig i juvenil. Veniu aquí. Podreu veure i contemplar 1000 paisatges i un gran sens fi de visions que us induiran més enllà del bé i del mal. No dubteu, veniu, puig mai més no podreu oblidar-ho ja. Entre milers d'estrelles lluny, un somni ideal viure podreu. 古代遺跡周辺の植物群にマゾーンの謎を解く鍵が隠されていた。南米の大樹海に降り立ったハーロックとダイバタダシに戦慄の植物生命体が襲いかかる。宇宙海賊キャプテンハーロック、戦慄の植物生命体をお楽しみに。